Dono la benvinguda a aquesta nova sessió d'investigació o webinar sobre recerques fetes o becades pel centre. Aquests webinars són espais que donen continuïtat a les sessions d'investigació que periòdicament veníem fent de manera presencial a la nostra antiga seu d'AsiaSmart 40 de Barcelona. Aquesta és la quarta sessió d'aquest primer cicle de presentacions de recerques i que podreu trobar o descarregar a la nostra pàgina web. El tema del que parlarem avui és el paper de la família com a catalitzador del procés del desistiment o de residència de les persones que surten a presó. Per què pensem que el tema pot ser del vostre interès? Quan es parla de les famílies, dels presos i de les preses, bàsicament trobem dues grans línies d'informació que es comenten. La primera, més mediàtica i populista, té a veure amb el paper de la família com a reguladora de la pau social dins de presons i de l'equilibri o desequilibri emocional dels encarcerats en relació als contactes i comunicacions. Sovint hi ha una visió molt instrumentalista d'aquest paper. Us fiquem un exemple recent, una notícia publicada el desembre del 2019. La Secretaría General de Instituciones Penitenciarias pone en marcha una campaña de sensibilización para prevenir la entrada de droga en prisión, con el lema si pasas droga en prisión, tu próxima visita podría ser en el cementerio. El objetivo es dar, por un lado, reducir el número de fallecidos en prisión por drogas y, por otro, el control de la misma dentro de las instituciones penitenciarias. Los carteles y folletos van a ser colocados en los departamentos de comunicaciones, salas de espera, locutorios. Y en los dípticos se recogen las consecuencias que tienen para los visitantes si se les descubre intentando pasar droga. Una segona línia més humanista busca centrar el focus en la doble condena que imposa la pena de presó en totes aquelles persones que pateixen també les conseqüències de la presó dels seus familiars. Una de les principals preocupacions de la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima en aquesta època de pandèmia i de confinament ha estat garantir al màxim el contacte i la relació dels interns i de les internes amb les seves famílies. I per això han facilitat fer més videoconferències, han comprat molts més mòbils per poder facilitar aquest contacte. Fora d'aquestes dues línies d'informació, trobem poques investigacions i poques reflexions sobre quin és el paper que juguen les famílies i, sobretot, quan suposen un potent activador de la desistència del delicte i futura reinserció social dels encarcerats, o quan aquest paper pot potenciar l'efecte contrari, el manteniment en el rol delictiu i la reincidència. Justament d'això va aquesta recerca. Conèixer resultats de casos reals on el tipus de vincle familiar, el suport familiar, la voluntat de canvi de l'encarcerat, el conflicte familiar han aportat finalment a un desistiment delictiu o, pel contrari, s'ha produït una nova reincidència. Els autors que es presentaran els resultats i les conclusions pertanyen al grup de recerca en desistiment del delicte i polítiques de reinserció de la Universitat Autònoma de Barcelona, consolidat per la GOPUR des del 2016. Aquest grup són referents tant a nivell nacional com internacional en l'estudi dels processos que porten a una desescalada delictiva en el retorn a la comunitat o, pel contrari, en el manteniment d'un comportament infractor persistent. Avui ens acompanyen dos dels quatre autors. Josep Cid Moliner és catedràtic de Dret Penal de la Universitat de Dret de la Facultat de Dret de la Universitat Autònoma de Barcelona. També és coordinador del grau en Criminologia de l'OAB i coordinador del grup de recerca consolidat que acabem d'esmentar. Té múltiples publicacions de llibres, articles, ponències, treballs d'investigació en els temes que avui ens ocupen. I Esther de la Encarnació Ordóñez és criminòloga, doctorant en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, màster en Mediació de Conflictes de la Universitat de Barcelona i màster en Intervenció Psicològica en Crisis i Emergències per la Universitat de Girona. Juntament amb aquests dos autors de les recerques, han estat signades també fetes per l'Albert Pedrosa Bou i l'Aina Ibáñez Roig, que actualment treballa en l'Observatori Català de Justícia de Violència Masclista que tenim ubicat en el centre d'estudis. L'exposició durarà uns 25 minuts.
Un cop acabada, s'incorporarà al cap de l'àrea d'investigació i formació en execució penal, el senyor Marc Ferón, el qual, en un espai d'uns 15 minuts, dirigirà el col·loqui recollint les preguntes que podeu anar formulant en el xat en el llarg de la presentació. I ja sense més, cedeixo la paraula als ponents. Moltes gràcies. Bueno, se'm sent? Se'm sent correctament? Vale, Esther. Bueno, bon dia a tothom. Perdoneu pels petits, en fi, problemes tècnics en els que teníem, però ara crec que tot funciona bé. Res, volia en primer lloc agrair a la directora del CECFE, a la Núria Clèries, la seva, en fi, el suport que des de fa molts anys ens ve donant al CECFE en tota la recerca que fem. També al Marc Ferón, per descomptat, i lògicament al Manel, amb el que tenim una llarga relació, amb el Capdevila. També volia agrair aquesta recerca, malgrat que aquí estem l'Ester i jo, com veieu, som quatre dels autors, l'Aina Ibáñez, que entenc que està present por ahí, i l'Albert Pedrosa. I també vull agrair, no només aquestes persones, sinó que són al fons d'on es basa en una recerca molt més ampla, empresonament i reincidència, en la que han participat molts altres companys de la Universitat Autònoma de Barcelona. Bueno, aquesta seria una mica la part d'introducció. El grup de recerca, és a dir, aquesta recerca es dona en el marc d'un grup de recerca que es diu Desistiment del delicte i polítiques de reinserció. Jo voldria una mica explicar quins són molt ràpidament, quins són els objectius d'aquest grup. D'una banda, aquest grup s'interessa pel desistiment. Jo crec que tots els assistents aquí, pues, aquest terme ja és familiar. La idea del desistiment és saber per què es deixa la delinqüència. Sabeu que la criminologia està normalment molt més orientada a la qüestió de què és el que fa que la gent comenci a delinquir o tingui una carrera delictiva. En canvi, nosaltres ens dediquem més a com s'abandona la carrera delictiva. Aquest és el nostre objectiu de recerca. La segona idea, que també és com un dels nostres focus, és saber com influeix el sistema penitenciari en aquest abandonament. És a dir, de fet, una de les recerques que fem ara es diu empresonament i reincidència, i la idea és com el sistema penitenciari pot afavorir el procés de desistiment o quins aspectes de l'experiència de l'empresonament la poden dificultar. En tercer lloc, ens interessa el rol de la família. La família, com ara explicaré, és molt rellevant en la nostra recerca, ha mostrat la seva rellevància pel desistiment, i ens interessa la família i ens interessa més en general, no només la família, sinó també la comunitat. D'això també parlarem a continuació. De fet, nosaltres estem involucrats en altres recerques, en col·laboració amb la UB, amb l'Antonio Andrés, amb una recerca de mentoria en la que també participa l'Ester, i una mica la idea és, quan parlem de desistiment, òbviament això és un procés que té a veure amb l'individu, és individual, però hi ha un entorn que l'afavoreix o el dificulta, i entre ells és la família, com ara veurem, i la comunitat, que també pot, com ara explicarem, intervenir. Això seria la part de recerca, la part teòrica, la part d'investigació, però nosaltres som un grup que una mica la nostra idea és un cert compromís amb què millorin les nostres polítiques de reinserció. Des del punt de vista, nosaltres hem tingut sempre com interlocutors al CECFE, que està a mig camí entre la teoria i la pràctica, al Departament de Justícia, a les persones que estaven a presons, en fi, a reinserció, no només això, sinó també a les organitzacions del tercer sector que cooperen en la implementació de polítiques de reinserció, perquè creiem que podem col·laborar amb ells i amb elles per millorar aquesta reinserció. Bueno, aquesta seria la part com introductòria del nostre grup. Vull explicar una mica, molt ràpidament, perquè no tenim temps tampoc en anar a aprofundir en això, en tot el tema de la recerca prèvia. Quina ha estat la recerca prèvia que hem fet? Aquí la teniu en aquesta diapositiva, amb tres aspectes, que sintèticament són els següents. La primera idea, la nostra primera recerca, que vaig, en la que, en fi, que
vam donar lloc a diferents publicacions en la que va participar sobretot el professor company nostre Joel Martí de la Universitat Autònoma i l'Aina Ibáñez. La idea és veure, és una recerca sobre persones empresonades i el que ens va sortir en aquesta recerca és que el suport familiar que rebien les persones mentre estaven empresonades era molt rellevant pel desistiment, per crear narratives desistents. Vol dir una autopercepció de la persona que es veu a si mateix capaç de superar la delinqüència, no? D'abandonar la delinqüència. Aquesta és la primera idea. La segona recerca, aniré molt ràpid, la segona recerca en que va liderar el Joel Martí, sobre reincidència, ens va portar un resultat sorprenent, que és que, malgrat que les famílies eren molt rellevants per a aquesta narrativa desistent, no obstant, no confirmava que les persones que havien rebut més suport familiar reincidissin menys. Això ens va com sorprendre, no només ho vam mostrar nosaltres, també es mostrava la recerca internacional, i llavors vam dir, bueno, aquí algo cal investigar més, la família, no? És a dir, què és el que cal investigar més? Cal investigar més les dinàmiques familiars. I saber quan les dinàmiques familiars condueixen al desistiment consolidat i quan a la reincidència. Aquí ve aquesta recerca gran que es diu Família, desistiment i reincidència, de la qual avui expliquem alguna cosa, i ara deixo la paraula a l'Esther perquè segueixi explicant els objectius de la recerca i algunes de les seves conclusions. Endavant, Esther. Bé, bona tarda. Doncs en aquesta recerca, per tant, el que preteníem era aprofundir sobre aquesta recerca prèvia que ha explicat el Josep i concretament en les dues últimes, no? En el projecte d'encarcelament i reincidència i també en el projecte que ja van desenvolupar l'Aina i l'Albert i que tractava concretament de les famílies. Per tant, el que preteníem en aquesta recerca era explorar quin tipus de relació familiar es dona i que ajuda, que té un rol catalitzador en el procés de desistiment. I d'altra banda, també ens interessava conèixer quines situacions familiars o quines dinàmiques generaven tensió familiar i com s'afrontava aquesta tensió familiar de manera que conduïa a la reincidència. I com a últim objectiu, també perquè a la recerca de l'Aina i l'Albert va sortir interessant, era tractar d'explicar si hi havia diferències entre homes i dones en aquests processos. Per fer això, per aconseguir aquests objectius, per tant, vam partir de la recerca d'encarcelament i reincidència. En aquesta recerca, que tenia com a objectiu conèixer quines perspectives tenien les persones al sortir de presó en funció de com havien viscut el seu empresonament, en aquesta recerca havíem fet 538 qüestionaris i d'aquests 538 qüestionaris vam aconseguir fer 37 entrevistes narratives. I justament aquestes 37 entrevistes van ser el punt de partida de la recerca que presentem avui. D'aquestes 37 entrevistes vam intentar posar-nos en contacte amb tots els participants. Els participants en aquesta recerca per nosaltres són les persones que han passat directament per presó i, per tant, a partir d'aquestes entrevistes d'encarcelament i reincidència ens vam posar en contacte amb aquestes persones i vam intentar aconseguir el consentiment per posar-nos en contacte amb un dels seus familiars. I quan els plantejava aquesta opció era un familiar que els hagués acompanyat durant el període de l'empresonament, però també durant l'alliberament i els primers mesos de llibertat. Va ser un procés molt complex i vam aconseguir finalment 8 entrevistes a familiars. D'aquesta manera, el que vam aconseguir o el que preteníem era tenir el relat d'una trajectòria de desistiment o una trajectòria de reincidència des de la perspectiva de la persona que havia viscut directament l'empresonament, però també des de la perspectiva del familiar, precisament perquè el que ens interessava era conèixer com s'havia viscut i com s'havia donat aquest suport i si hi havia hagut conflicte i com havien incidit el suport i el conflicte en les trajectòries de desistiment o de reincidència. En aquest sentit, si ens fixem en els perfils de participants i de famílies, podem veure que pel que fa als participants tenim 5 trajectòries de reincidència i 3 trajectòries de desistiment. En aquest cas, només teníem 2 dones i, per tant, després veurem que això és una limitació de l'estudi. Pel que fa als perfils dels familiars, veiem que són perfils molt diversos i que, per tant, tenim des d'exparelles fins a parelles, fills o fins i tot una neboda, no? I que això ens dona molta riquesa a nivell
d'entendre les perspectives dels diversos familiars. Si ens fixem directament a les relacions que s'estableixen de vincle entre els participants i els familiars i, per tant, ja unint amb els primers resultats de la recerca, podem veure que els vincles es divideixen en tres grans grups. En primer lloc, podem trobar els vincles forts i que eren forts abans de l'empresonament i que l'empresonament no canvia aquesta fortalesa del vincle. Però, en segon lloc, també podem trobar vincles que eren febles i durant l'empresonament s'han mantingut, però segueixen sent febles. I, per últim, trobem un tercer bloc de tipus de vincles que són aquells que s'han afeblit amb el pas del temps. És a dir, eren forts abans de l'empresonament i a través de l'empresonament s'han anat afeblint. Aquesta idea es vincula amb els nostres primers resultats que tenim en relació al suport familiar i sobretot a la incidència que té el suport familiar en el procés de desistiment. El que trobem respecte al vincle és que, relacionat amb aquesta idea de l'afebliment del vincle, la fortalesa o l'afebliment del vincle depèn de la motivació al canvi del participant. És a dir, quan els participants no mostraven motivació al canvi o semblava que o els familiars percebien que no hi havia aquesta motivació de canvi, el vincle s'anava afeblint. I el que trobem en això, igualment, és que, tot i així, tot i aquest afebliment, sempre els familiars han acabat prestant aquest suport. Per tant, el que podem veure d'aquest vincle és que no és tant la fortalesa, sinó el manteniment del vincle al llarg del temps. I vinculada amb aquesta idea del manteniment del vincle, tot i l'afebliment, trobem en el discurs dels familiars, sobretot, que els participants viuen la prestació de suport, o sigui, els familiars viuen el fet de donar suport com un deure moral. És a dir, consideren que han de donar suport a la persona empresonada perquè són família i, per tant, forma part del que implica ser família. Això també ho veiem molt relacionat amb la idea de com presten aquestes famílies aquest suport. I el que veiem és que consideren, i això apareix tant en el discurs dels participants com dels familiars, que consideren igual de rellevant el suport instrumental com suport emocional. I en aquest cas, quan parlem de suport instrumental, parlem d'ajuda econòmica, d'ajuda per trobar feina o fins i tot ajuda a acollir-los a casa seva. I quan parlem de suport emocional, també apareixen en els discursos d'uns i altres la idea de que el fet de tenir un suport familiar és com una via d'escapament, una manera d'animar o donar esperança durant l'empresonament, però també en els primers mesos. I juntament amb tota aquesta idea de la importància de prestar suport, del deure moral, d'aquest suport tan instrumental com emocional, el que apareix en tots els discursos dels familiars és la idea de que prestar suport a nivell familiar té uns alts costos, i no només uns costos a nivell econòmic, sinó a nivell també de temps i d'un gran impacte emocional. És a dir, per exemple, es veu molt clar en el tema de les visites, no? Això, anar a visitar un familiar a presó té un cost econòmic, evident, però també té un cost de temps i té un impacte molt gran a nivell emocional. I en els discursos dels nostres familiars també apareix l'impacte emocional que suposa, sobretot pels menors, el fet de tenir una persona a dins de presó. I també un element que es repeteix en tots els discursos dels familiars és el tema de l'estigma. En aquest cas, el que apareix és ja no només l'estigma que suposa el pas per la presó pels propis participants, és a dir, per les persones que estan a presó, sinó l'estigma que suposa ser un familiar d'una persona que està a presó. I més si es presta un suport positiu a aquesta persona. Vinculat, per tant, a tota aquesta idea del suport familiar com a catalitzador del procés de desistiment, apareix el suport de l'administració i de la comunitat. En aquest sentit, el que trobem és que els familiars consideren molt rellevant i valoren molt positivament quan han rebut un suport positiu des de l'administració i concretament valoren molt positivament la feina d'alguns professionals que, tot i no poder o no tenir tot el que voldrien per ajudar-los, han ajudat a reduir aquest sentiment d'estigma i aquestes emocions negatives que comporta l'empresonament. I també a nivell de comunitat veiem que la comunitat pot tenir una vessant positiva i una vessant negativa, una negativa en el sentit de l'estigma, però també una
positiva en la mesura en què hi ha agents de la comunitat, com empleadors, veïns o amics, que també juguen un paper molt important a l'hora de donar suport a aquests familiars que estan donant suport a algú que està a la presó i que vol reinsertar-se en la societat. Bueno, llavors, ara seguiríem amb la segona part de la recerca, fa referència a la importància del conflicte. És a dir, en aquesta recerca hem trobat casos, com ha dit l'Esther, en els quals hi ha hagut desistiment, però també hem trobat casos més que en els que hi ha hagut reincidència. I l'interès nostre és veure com la dinàmica familiar, com en el context de la dinàmica familiar podia sortir la reincidència. Com veieu en aquesta figura, una mica la idea és, el primer punt és que el prestar suport és una situació que genera tensió. Per què hi ha tensió? Per què el suport porta, és una conducta, és una actitud que genera tensió? Bueno, en primer lloc perquè està en joc la trajectòria delictiva del participant. És a dir, la trajectòria delictiva del participant i el posterior empresonament és una cosa pues, que indiscutiblement porta a les famílies a reprovacions, és a dir, no està acceptada de bon grat, és a dir, això està sempre latent. No? Aquesta tensió fruit de la conducta delictiva pot aguditzar-se si quan la persona ja està en la situació penitenciària dins de l'empresonament o a posteriori, si aquesta persona no té una actitud al canvi. És a dir, si aquesta persona, per exemple, manté les actituds o la conducta en la que es va donar la delinqüència, per exemple, i és molt important, després insistirem, manté el consum de drogues. No? Llavors, aquesta tensió, si es dona en aquest sentit i s'aguditza, pot desencadenar en conflicte. Quan diguem conflicte, què volem dir? Volem dir discussions. Unes discussions que normalment van vinculades a la censura, és a dir, que el familiar, per exemple, censuri el participant per la seva conducta. Llavors, aquesta situació, la pregunta és com aquestes discussions, que a vegades poden anar més enllà, inclús a la violència, poden donar lloc a la violència, com s'actua? Aquí ve el tercer pas, és a dir, aquesta tensió és una situació de conflicte i com es respon a aquest conflicte? D'una banda, pot ser que s'afronti, nosaltres diríem, el que hem vist és que els familiars tracten de donar noves oportunitats, quan hi ha una recaiguda en el consum, en fi, quan hi ha una actitud que als familiars no els agrada, lògicament això es negocia i sol haver aquesta actitud de donar unes noves oportunitats. Bueno, però clar, això, si es repeteix, si la conducta es repeteix, es manté en el temps, això ja no, aquesta estratègia no funciona o s'abandona. Llavors, pot donar lloc a la segona que diguem aquí, debilitament del suport, que vol dir que cessi la prestació de suport. O pot donar lloc a una situació més crítica, és que el familiar abandoni totalment l'esperança de canvi i llavors, bueno, això seria la forma de resposta. I totes aquestes tres situacions, que és la que nosaltres considerem de màxim conflicte, no? Llavors la qüestió d'aquesta és com això porta a la reincidència. Bueno, això porta a la reincidència o bé de manera directa, penseu en els casos en què existeix una actitud violenta cap al familiar i el familiar denuncia, per tant, la persona pot reentrar a la reentrada en presó per violència domèstica o de gènere. En segon lloc, pot cessar el suport i la persona, és a dir, cessar el suport, per exemple, pot ser que el que, com ha dit l'Esther abans, el que allotjava a casa seva diu no vol que segueixi a casa seva. Llavors aquesta persona potser, en fi, té necessitats, retorna a la delinqüència, retorna al consum o té que sufragar-se el consum. O, en tercer lloc, pot ser que s'apropi a companyies no convencionals en les que hi hagi retorn de delinqüència. Aquestes són les coses que nosaltres hem observat. I, bueno, i això ja deixo, com que ja no queda molt temps, Esther, et deixo el pas perquè ja l'Esther abordi les conclusions de la recerca. Vale, per tant, d'acord amb tot el que hem dit, no? Dos elements que apareixen fonamentals a la nostra recerca i que coincideixen també amb tota la perspectiva del desistiment és que perquè hi hagi una trajectòria de desistiment és imprescindible la interacció entre la motivació al canvi i el suport familiar. I sobretot és molt important que aquesta motivació al canvi estigui consolidada ja durant el període de l'empresonament. Per què? Perquè, com hem dit, el suport familiar
retroalimenta aquesta motivació al canvi i la motivació al canvi interacciona també amb el suport familiar. I per tant, aquests dos elements són molt importants que es treballin ja directament en el període d'empresonament i de forma relacional. També un altre element que ens apareix clau en aquesta recerca i que apareix en totes les trajectòries de desistiment és que aquesta motivació al canvi i aquest suport familiar sempre van recolzades o van de la mà del suport comunitari. És a dir, quan les persones tenen una trajectòria de desistiment és perquè no només han rebut suport familiar, sinó perquè també han rebut un suport comunitari, que sigui per part de l'administració o per part d'agents concrets de la comunitat. El que fa les trajectòries de reincidència, el que veiem és que l'atenció, aquestes fonts d'atenció que comentàvem i que normalment són necessitats criminògenes fortes, com podria ser una drogodependència, el que fan és anul·lar una mica aquest efecte positiu que té el suport familiar i, per tant, reduir aquest efecte. Llavors, el que trobem a les trajectòries de reincidència és que, malgrat pugui haver un cert nivell de motivació al canvi o pugui existir suport familiar, aquests dos elements perden efecte positiu en la mesura en què interaccionen amb l'atenció i aquesta atenció es gestiona de manera conflictiva. I ja, per acabar molt ràpid, és cert que aquest estudi té limitacions que estan vinculades al nombre d'entrevistes, ja no perquè sigui un nombre molt limitat, sinó perquè considerem que no hem aconseguit saturar la informació que hem obtingut a les entrevistes. En aquest sentit, considerem que és molt important seguir treballant en aquesta línia i també considerem que és molt important aconseguir més perfils en la mesura en què, per exemple, no hem aconseguit el nostre quart objectiu, que era intentar establir diferències o intentar observar si realment existien diferències en els processos d'homes i dones. I per acabar, per tant, el que considerem és que és molt important seguir la recerca en aquesta línia i, per tant, és important que a nivell de recerca, però també a nivell d'administració, s'aposti per reflexionar sobre el paper que tenen les famílies en els processos de desistiment. I això va molt vinculat amb la nostra primera implicació pràctica, no? El que considerem és que és molt rellevant que si realment la família ha de donar aquest suport, com hem vist que sí que està donant i hem vist que esdevenen agents importants per al procés de desistiment i de reinserció d'aquestes persones, considerem imprescindible incloure-les ja en el moment de l'empresonament. És a dir, considerem que és molt important que el sistema penitenciari inclogui a les famílies en el procés de reinserció de les persones que estan a presó ja en el moment, en el primer moment. Respecte a la segona implicació, com hem vist, un dels grans problemes en els que ens trobem actualment i que hem considerat que és una font de tensió molt important és la drogodependència. En aquest sentit, pensem que és molt important replantejar fins a quin punt cal donar suport a les famílies o cal replantejar la manera de rehabilitar a les persones amb drogodependències perquè el pes de la reinserció no recaigui al final únicament amb les famílies, que sovint no tenen les estratègies ni hi ha les forces per fer-ho com deien elles, no? I finalment, un punt molt important que considerem que també té molt sentit amb aquesta idea de la importància de que el suport familiar no es dona sol quan hi ha trajectòries de desistiment, sinó que sempre es dona de la mà del suport de l'administració i, per tant, d'aquesta idea de l'acumulació de suports, és que, igual que considerem que és important incloure la família en el procés de reinserció, considerem que és molt important incloure la comunitat i els agents comunitaris en el procés de reinserció i implicar-la en aquests processos de desistiment. Per tant, fins aquí la presentació. Quedaria ara per les preguntes. Moltíssimes gràcies, Pepe i Esther. I sí, ens atendríem ara al torn de preguntes. Precisament acabeu de parlar dels reptes de futur i heu fet èmfasi en que caldria millorar les interaccions entre la família i el sistema penitenciari. Podríeu concretar propostes concretes a aplicar pels equips dels centres? Què creieu que ajudaria més en aquesta línia? Bueno, si et sembla, Esther, contesto jo aquesta.
ens anem intercalant. Bueno, jo crec coses que algunes coses ja es fan. Crec que hi havia una part al xat que ho comentava una persona i amb tota la raó. És a dir, primera cosa, jo diria, concretant, involucrar a les famílies quan volen en el procés de canvi. Involucrar-les. És a dir, que fer allò que crec que en una publicació dels educadors en la que jo vaig ajudar es parlava del pit familiar, és a dir, aquesta idea, portar-la endavant. Si ja es fa, enfatitzar-la. Segona, treballar molt la responsabilitat familiar de les persones. També es fa, ho sé, però és un punt essencial. No és, no, és a dir, no és un problema de tractament en si mateix, però crec que això cal tractar-ho, perquè és un punt clau, i és un punt que pot portar molt fàcilment a la presó, perquè està en la base del conflicte. Què és el que la persona té que pot... quina actitud té que tenir la persona cap a la família, quines són les seves responsabilitats, aquesta és la tercera. Segona. Tercera, alliberar de forma progressiva. Té que veure amb el que deia l'Esther. La família no pot estar sola en el procés de, en la reinserció. És a dir, és molt important, però no pot estar sola. Necessita algú. Clar, si s'allibera de forma progressiva, hi ha un treballador social, hi ha una persona que està supervisant a la vegada que la família està ajudant, està interactuant, està posant límits. I per últim, ho deia l'Esther, crec que és essencial en la nostra recerca, no es pot descarregar a les famílies problemes que no poden solventar, soles, com a mínim. Per exemple, el tema de les drogues. Aquest paquet de mesures, crec que coses ja es fan, no estem dient aquí, però enfatitzar aquesta línia crec que seria, creiem, que seria important. Gràcies, Marc. Traslladar a la Núria Pujol dues referències a programes que es fan al Centre Penitenciari de Brians 2, en concret al programa de participació en famílies en relació al vincle i el programa de gestió de responsabilitat parental en relació a les visites, l'impacte en els menors i a l'exercici del rol parental de les persones internades. Us pregunten primer si teniu coneixement d'aquest programa o aquests programes i, en cas afirmatiu, quina és la vostra opinió, quina és la vostra valoració. Contesto potser jo perquè és la continuació de la... Sí, sí, jo sí els coneixia, no, els programes, i per descomptat que la valoració nostra és positiva. És a dir, crec que aquesta és la línia correcta, tant en una dimensió de la part de les famílies com les responsabilitats paternals, no només paternals, és a dir, amb els fills i llans, sinó també amb la parella. Les dues qüestions són essencials. I crec que són molt transversals, és a dir, que això es pot fer molt en general. És que aquesta necessitat pot ser que la tingui molta gent i és important abordar-la. No sé, Esther, si vols afegir alguna cosa. Sí, no, jo, o sigui, el que puc aportar, no, és el que diuen els familiars a la nostra recerca, i el que diuen és que valoren molt positivament el fet de que es desenvolupin programes d'aquestes característiques. El que sí és que, de vegades, jo penso que va molt vinculat amb el tema de l'estigma. Hi ha, en tots els discursos apareix el tema de l'estigma com un obstacle, o sigui, una penalitat a la prestació de suport. I jo penso que en aquests programes seria molt interessant també poder tractar ja no només l'estigma que suposa per la persona i tractar la rehabilitació des de la vessant del participant, sinó incloure les famílies no només com un complement, sinó perquè si realment els estem exigint que actuïn com a agents de reinserció, se'ls ha de donar un paper protagonista i no simplement com un acompanyament. És el que, o sigui, crec que sorgeix dels discursos de les famílies. Ja no només si nosaltres considerem que està bé o no està bé, sinó el que diuen les famílies a la recerca és precisament això. I també les dificultats d'accedir moltes vegades per desconeixement de les famílies de que ja no és només si funcionen o no funcionen, sinó que de vegades, per desconeixement, no saben si tenen accés a aquests programes i a aquests recursos. Molt en aquesta línia, Esther i Pepe, hi havia una pregunta en què es demanava que aquest fet d'incloure la família en el procés des del primer moment, quan les famílies demanen suport, quins suports concrets demanen? En quins temes demanen suport més en concret? Contesta, Esther, o tu, com vulguis. Vale. Digues, digues, comença. Bueno, hombre, les famílies, clar, és a dir, suport, jo diria que l'essencial que demanen, el punt essencial on més ho hem vist és que no... que el sistema penitenciari compleixi les seves funcions. És a dir, si per exemple la persona és drogodependent, o si, clar, si surt de la presó amb drogodependència,
un problema per la família. Clar, llavors, tu pots donar en tercer grau a una persona, en fi, donar-li permisos i dir, bueno, doncs la família ja... Però no, la família no pot solventar-ho, això. És a dir, una mica la idea és, i crec que ho tenim diverses cites en el treball, els que ho voleu mirar, una mica la idea és dir, bueno, que el sistema penitenciari compleixi les seves funcions, aquesta seria la idea. Clar que és difícil, vull dir, jo no dic ni molt menys que sigui fàcil, però i si realment la persona surt amb una problemàtica de drogues, per exemple, de la presó, doncs llavors cal supervisió externa, cal els recursos. És a dir, cal que la persona no només estigui a la família allà, sinó que cal que els recursos perquè aquesta persona estigui a la vegada anant amb un tractament i les dues coses vagin bé. Però no descarregar una persona, no pot, una família amb drogues no pot ser descarregada a la família, perquè això què generarà? Pues que, en fi, generarà conflicte. Anirà tot malament per la família i per la persona. Per tant, jo crec que això seria l'essencial, diria. No sé si, Esther, tu pots afegir alguna altra cosa, però crec que aquest és un punt clau. Que les famílies, el que les famílies reivindicaven, elles posen, posen de la seva part, jo crec que estan molt disposades, però necessiten aquesta motivació de la persona al canvi. I aquesta motivació de la persona al canvi, jo crec, diria que hem d'aconseguir-la durant l'empresonament. Lògicament, la família té un rol aquí. A la família se l'ha de facilitar, se li ha de dir, escolti, doncs miri, hi ha aquest tractament, hi ha aquest és a dir, la persona progressarà si compleix amb aquests objectius. S'ha de saber que la família pot ajudar, ajudar vol dir, pot motivar la persona a participar en el tractament, en fi, pot reforçar-ho, pot... I això s'ha de fer conjuntament, però no es pot, i això ho hem vist, que en alguns casos la persona sortia de la presó en unes condicions que els que patien era la família. No sé si he contestat una mica la... Si Esther vols... Sí. Aquí hi havia també una pregunta molt interessant que fa referència al contingut específic de la presentació i és si les famílies manifesten com a necessitat el desistiment i en cas afirmatiu en quin percentatge? O sigui, si manifesten com a necessitat el fet de que la persona deixi de delinquir. Exacte, sí. Sí, o sigui, potser no és tant una necessitat de sí o no, sinó que el que veiem és que quan no hi ha aquest canvi, sí que el suport perd força, perquè les persones perden l'esperança, ja no tenen estratègies, ja no tenen manera de que la persona canviï. Evidentment, els familiars el que volen és que el seu familiar estigui en les millors condicions possibles. I, per tant, sí, en molts casos ells tenen trajectòries prosocials, la delinqüència no entra dins d'aquests paràmetres i, per tant, sí que volen que abandonin la delinqüència i de fet, moltes vegades són ells qui motiven el canvi, fent demandes de canvi, proposant alternatives, oferint feina perquè tinguin una alternativa al delicte. Però sí que és cert que com a necessitat, i si no hi ha una ruptura, en el nostre cas no sorgeix. En tots els casos mantenen el suport, tot i que no hi hagi desistiment. Però sí que és veritat que hi ha aquesta demanda de canvi per part dels familiars. Hi ha un parell de preguntes que estan relacionades amb el context internacional. Una primera és si en altres països s'han fet mesures específiques de suport a familiars en termes de formació, orientació o en l'àmbit més econòmic. I hi havia una pregunta de si coneixeu o hi podeu explicar una pinzellada què es fa a Europa a nivell de connectivitat entre el que són els serveis socials comunitaris i els serveis socials penitenciaris o de probation segons els casos que actuen durant l'empresonament. Si vols que contesti, Esther. Bueno, en la primera pregunta sí hi ha experiències, lògicament, d'involucració de les famílies. Per exemple, de grups de familiars d'ajuda als interns, que les famílies s'ajuden entre si. No? Aquesta seria una idea per veure quines tensions existeixen, quins problemes, com els poden abordar. Després hi ha altres experiències, diríem, relatives, per exemple, a... El que nosaltres faríem aquí en una situació, en un tercer grau, una secció oberta, diríem, anem a dir així, una cosa que estàs mirant en halfway houses, una mica, doncs aquí pot ser un espai, no només un espai aquí individual, sinó...
Perdó. Un espai participatiu en què les famílies poden estar allà amb persones, amb persones que fan de professional, de rehabilitació, amb les famílies, amb els interns, un espai de trobada, de reflexió, de discussió, en què les famílies poden estar... És a dir, això, aquesta cosa existeix, no? I podria ser una via, diríem, de donar un suport a les famílies. De que les famílies fossin involucrades. Potser això estaria més aviat en l'àmbit de la transició a la comunitat, no? Creant aquestes institucions intermèdies entre el que seria la presó i la llibertat definitiva o la condicional, o en el context de la condicional també, en la que hi ha un espai formal, un espai organitzat, perquè les famílies, conjuntament amb els agents de rehabilitació, per això dèiem la idea de que és bo que les dues potes existeixin, és a dir, que les dues estiguin formant part, que això és un missatge, que, en fi, que afrontin això. I pel que fa a la segona pregunta, bueno, hi ha diferents models diríem, de rehabilitació en diferents països. Potser el cas més, diríem, on el crec, per que nosaltres coneixem, en què l'Estat té més rol, diríem, els serveis socials, és el model escandinau, no? En el qual, doncs, és a dir, la part de rehabilitació, de reinserció, anem a dir així, la porta l'Estat, per dir-ho així, la municipalitat, no? En el que, en fi, el que visita un intern a Noruega, el que visita en el procés de sortida, la institució que visita l'intern és la pròpia municipalitat, que intenta veure, doncs, els premis de vivenda, de treball, en fi, la idea de reinserció que pot tenir la persona, i tracten de donar allò que diuen la garantia de reinserció, la garantia de reintegració, que és com una garantia que té a Noruega. És un bon model. És un model en què potser és més estatal. El nostre model, com sabem, inclou més al tercer sector. No? Jo diria que aquí potser nosaltres el vincle, vull dir, jo em sembla, per nostre coneixement en la reinserció, això fa referència al cas d'Espanya o en concret al cas de Catalunya, bueno, potser aquí, en el nostre cas, tots sabem que els que esteu amb reinserció, que juga un rol molt rellevant en l'administració penitenciària, amb totes les socials, etc. I després juga un rol molt rellevant les entitats del tercer sector. I les entitats que coneixem, potser més, diria jo, que l'Estat. En aquest cas, és a dir, és l'administració penitenciària és l'Estat, òbviament, però després és l'entitat del tercer sector. Això és el nostre model. Vull dir, hi ha diferents models que existeixen en l'àmbit internacional. Bueno, tots tenen els seus defectes i les seves virtuts. Molt bé, doncs hi havia una espècie d'afirmació final en la que penso que tots coincidirem, de posar en valor el que és la tasca de seguiment que es fa per part dels treballadors socials, especialment des del moment que es comença l'inici de la cadena pervisiva. I hi havia una última demanda de... Entenc que només es pot fer una pinzellada, De quins consells es poden fer per potenciar tots aquests eixos que ja heu comentat durant l'exposició, però potser com a flaixos finals, quines idees força voldríeu destacar perquè tot això pugui portar-se a terme. Esther, vinga, deixo. No, mira, per mi, justament el que acabem d'escriure al xat, no? Un programa de preparació per la llibertat que vinculi interns d'administració, famílies i comunitat. Jo crec que si ens quedem amb aquesta idea, no? O sigui, si considerem que les famílies són fonamentals per al desistiment de les persones, cal incloure-les i, per tant, hem dit, no? Integrar la persona, però també tots els agents que participen en la reinserció de les persones excarcerades. Pepe, vols afegir alguna cosa? Ha acabat molt bé l'Ester. Coincideixo amb ella plenament. Doncs moltíssimes gràcies, igual que us estan donant des del xat. No tenim més temps, però sabeu tots que podeu conèixer més en profunditat la recerca consultant-la a Complert en català i en castellà a la pàgina web del CEFE, que us apareix en aquest moment en pantalla. També teniu accés a d'altre material com la infografia que resumeix de forma sintètica els resultats. Us la recomano. I també podeu tornar a veure aquesta presentació, recomanar-la a persones que no hi hagin pogut assistir entrant a la nostra pàgina de web, CEF, que t'acompanya,
dins de les sessions d'investigació o dins del propi catàleg d'investigacions on es troba tot el material de la recerca. Res més per la nostra part. Agrair als autors de nou la seva exposició, claredat i feina feta. I a tots vosaltres per la vostra assistència. Us emplacem a retrobar-nos el mes de setembre ja i octubre en les següents tongades de sessions webinar que oportunament us anunciarem. Mentrestant, bona tarda, bon estiu i salut per tothom. Gràcies.